Bon dia, soc Maria Marabé Vivas. El meu nom és Celina Salvador García. Hola, soc Sheila Parra i membre del grup d'investigació Endavant. Una de les línies d'investigació del qual és l'aprenentatge servei. Avui us anem a recomanar una sèrie de llibres que versen sobre aquesta temàtica. El primer llibre que presentem es titula Service Learning, The Essence of the Pedagogy. És un recurs interessant per aproximar-se al concepte de l'aprenentatge servei, ja que ofereix un anàlisi en base als antecedents, als enfocaments teòrics per comprendre'l i als enfocaments metodològics per estudiar-lo, així com també ofereix resultats i repercussions. El segon llibre que presentem es titula International Service Learning, Conceptual Frameworks and Research. Es tracta d'un recurs interessant per a aquelles persones que vulguin endinsar-se en la investigació sobre l'aprenentatge servei, ja que recull investigacions centrades en la medició de l'impacte sobre l'alumnat, el professorat i sobre la comunitat. Per tant, dona una perspectiva àmplia que abarca a tots els agents implicats en la implementació de programes. El tercer llibre que vos presentem és Service Learning Essentials. Questions, Answers and Lessons Learned. Aquest llibre és un recurs d'allò més adequat per al professorat universitari interessat en aplicar l'aprenentatge servei en la seva docència. En aquesta obra, l'autora respon als dubtes i preocupacions més freqüents que solen sorgir per part del professorat universitari que aplica aprenentatge servei, a fi de garantir que els programes desenvolupats siguin executats de forma raonable i de la millor forma possible. El quart llibre que presentem és Assessment and Service Learning in Higher Education, Critical Reflective Journals as Praxis. L'autora d'aquesta obra és Susan Dilley, professora de la Universitat de Glasgow, qui aborda en aquesta obra l'aprenentatge servei com una aproximació alineada amb la pedagogia crítica i la pedagogia feminista. A més, l'autora explora els beneficis que poden aportar els diaris reflexius en la pràctica de l'aprenentatge servei. El cinquè llibre es Aprendizaje Servicio Universitario, Modelos de Intervención e Investigación en la Formación Inicial Docente. És una obra que els professors de la nostra universitat, Xiva Bartoll i Gil Gómez, compendien en diferents capítols en recents investigacions al voltant de l'aprenentatge servei. Ells pretenen consolidar i millorar la cultura i el coneixement al voltant de l'aprenentatge servei en la universitat. És una lectura molt amena i fàcil, disponible ací a la universitat, que té 3 blocs. El primer, al voltant de la teoria, en conceptes i possibilitats de l'aprenentatge servei. El segon, parlant dels paradigmes i dels mètodes amb els quals investigar aprenentatge servei. I el tercer, parlant de les intervencions, exemples d'intervencions concretes d'aprenentatge servei a la universitat. Estos són els llibres que hem triat de l'aprenentatge servei. Esperem que us siga d'interès i que us ajude a introduir-vos en el tema de l'aprenentatge servei en la universitat.